El PSIC defensa la no investidura de Mariano Rajoy. Diuen que aquesta és la posició que existeix actualment a nivell nacional i que un nou comitè no està obligat a canviar de posicionament. I aquesta és la postura que defensaran si es convoca un nou comitè federal. No donem per perdut que un nou comitè federal que s'hagi de convocar, que a dia d'avui no està convocat, hagi de canviar el posicionament del partit. Per tant, no donant la batalla per perduda, pensam que l'opinió que es mantenim i defensam els socialistes de les Illes Balears, els majoritaris de les Illes Balears. Miralles ha recordat que aquesta és una decisió que ja va aprovar el Consell Polític, una actitud que Francina Armengol ja va traslladar al president de la gestora, Javier Fernández. A més, el partit pensa que la militància ha de donar la seva opinió. És per això que ja s'han començat a celebrar assemblees als diferents municipis de les Illes, d'on per ara s'ha concluït no donar suport a la investidura de Mariano Rajoy. Ens interessa saber la seva opinió i majoritàriament els que ens estan expressant i els que ja els he traslladat. A la reunió d'avui també s'ha decidit traslladar a la gestora federal la proposta per dirigir la comissió gestora del partit a Menorca després de la dimissió del seu secretari i vicesecretària. Aquest òrgan, al front del qual hi haurà Maria José Camps, dirigirà el partit fins a la celebració d'un nou congrés insular.